El barri d'Horta acull aquest estiu 11 infants sarauís dins el projecte Vacances en Pau, que promouen les entitats solidàries amb el poble sarauí a Catalunya. El grup Sàhara Horta els ha organitzat una festa de benvinguda al centre cívic de Mates i Ramis amb un concert, berenar i jocs amb aigua i espuma. A més, han rebut regals dels comerços del barri i de la Fundació del Futbol Club Barcelona. Intentem que gaudeixin al màxim de tot el que els hi podem donar aquí. Tampoc volem fer una ostentació ni d'opulència ni de grans recursos, no? Som famílies treballadores, que llavors doncs, l'únic que intentem és que les activitats que faríem amb els nostres fills les puguem fer amb ells. Durant la seva estada de 2 mesos, els nens i nenes tenen l'oportunitat de conèixer la vida fora dels camps de refugiats, al desert. A més, se'ls facilita atenció mèdica i passen diferents revisions. També participen del casal d'estiu de la Unió Esportiva d'Horta i fan diverses activitats amb les famílies que els acullen, sempre amb l'objectiu que convisquin al màxim amb el veïnat.